L'amor és una cosa ben dolça, i si a l'amor hi sumem un bon pastís, el resultat pot ser d'allò més llaminer. Partint d'aquesta fórmula, les pastisseries tenien aquest diumenge ben marcat al calendari, i és que el 14 de febrer és Sant Valentí, una diada que, mica en mica, també s'obre camí a casa nostra. A nivell de pastisseria, doncs és una festa que ha anat anant cada vegada potser una mica a més, no? És una festa que hi ha parelles, i les parelles ho solen celebrar, a diferència de Sant Jordi, que és una festa més tradicional d'aquí, però que a l'hora de celebracions i a l'hora de compartir-ho o celebrar-ho, pues no se celebra molt més a Sant Valentí que a Sant Jordi. Sembla que a Sant Jordi li ha sortit competència. Ara bé, tractant-se de quelcom tan romàntic com les demostracions d'amor, sembla fàcil que totes dues diades puguin conviure.